Avui fem un plat d'aquells tradicionals que ja us dic una cosa. Si esteu envoltats d'aquella gent que agafen, mengen, s'aixequen i foten el camp de seguida de taula, aquesta vegada potser es mereixen que els expulsem de casa o fins i tot del planeta Terra, perquè avui fem galtes. Mira, aquí tinc les galtes, que les estic eixugant amb aquest parell de draps, que els hi hem fet un bany de sal. Un bany de sal que les hem tingut dues hores amb un 10% de sal. És a dir, hem fet els 100 grams de sal per litre d'aigua. I això doncs, les fa més tendres, més meloses, més... Anem a posar sal, saps? Més de tot. Però aquí tinc el pebre, això sí. Però, a més, el seu menut ens ajuda perquè també ens hi treu impureses, ens les dessagna una mica i fa que siguin més fines i més espectaculars, si és que es pot ser més espectacular que una galta. I és que no és cap secret que sóc fan de la galta i de la papada i del peu de porc. Clar, sóc fan del porc. El porc, una cosa, estarem tots d'acord, és que és la carn més saborosa de totes. Raig d'oli. I anem a fer que ens deixi tot el seu sucre, tota la seva potència i tot el seu sabor aquí. Per tant, les posem fins que es marquin, quedaran crues a dins i no estaria, perquè la galta té molts atributs, però no seria una carn tendra de bones a primeres, sinó que necessita un treball delicat, amb molt amor i temps. Mireu, aquí, tot això, quan ens deixi anar la galta tota la seva substància a l'olla, hi afegirem aquestes verdures, que ja veureu que hi farem dues coccions. Les tallarem de qualsevol manera, el porro, la pastanaga, i he agafat uns xampinyons, també, que ens ajudaran a fer un suc més saborós. Perquè, a més, anirà lligat amb com acabaran sent guisades aquestes galtes. Ja ens van agafant color i, el més important, ens deixa aquesta substància enganxada a l'olla. Ha de quedar de color caramel, per això en diem caramelitzar. El que no podem fer és que ens quedin negres, sinó tot el que és negre acaba agafant un regust com de petroli, com de sutge, com... que no mola, vaja. Ja tinc el color de caramel i l'olla. Ja veureu que també té trossos allà enganxats. Però encara és ben cru. Aquesta es veu ben clar. És crua, però per la part de sobre està ben caramelitzada. Té aquest color de caramel. I he tret l'olla del foc, l'he tornat a posar i ara baixem el foc al mínim. Ens interessa que s'abati i que comenci a suar tot això. Però només ha de suar. Pujo el foc. De fet, he badat una mica. I no s'està acabant d'enganxar del tot, però ja es començava a enganxar. Ja se'ns estava començant a caramelitzar, però encara té aquest aspecte suat. Ara sí que ja la pujo, agafo aquí una cabeça d'alls. L'obrim pel mig. Aquí, mira.
I avui farem aquí una barreja. De fet, estàvem parlant de... O hem començat parlant de la cuina tradicional. La cuina tradicional de vegades fa mandra perquè no és immediata, sobretot perquè no compta amb segons quines coses que ja estan fetes. De fet, si ja tinguéssim el brou fet, o ja tinguéssim alguna cosa feta, només seria un ensamblatge i ho muntes i avall. Que això serà un procés que anirà després. Però la manera de treballar amb aquesta olla de pressió ens agilitza molt el temps, perquè en comptes de tenir-les 3 hores o 3 hores i una mica anar fent xup-xup, farem una cocció amb olla de pressió. I amb res ho tenim fet. Però aquí farem servir, mira, començarem pel conyac. Per l'avi que passa per la fusta i la vida, doncs, l'ha deixat... Bé, és fort. Aquí tenim un vi ranci, més grau alcohòlic, oxidat, i aquest és el pare. Té certa experiència i les ha vist de totes maneres, sol i serena. Però ja són vins que estan més tranquils. Aquí tenim un vi que encara està una mica nerviós. És un vi jove, és negre, és tànic, és valent, és divertit. Té fruita, però té encara unes notes més pujades. I amb això el que farem és aquella festa que ens faltava aquí, per ajuntar tots els sucres. I els plats aquests que fan diumenge, que fan festa, que fan família, són els que penso que no es poden perdre. I la galta, doncs, seria un d'ells. Deixem que es vagi evaporant l'alcohol. Ja vaig posant les galtes amb cura damunt d'aquest llit. I ara és aquell moment que amb el nas hem d'anar preguntant coses. Preguntem i també ens en qüestionem. Al fer la cocció amb una olla de pressió, el que aconseguim, com que s'estanca i que res es bellugui, és que no se'ns belluguin les galtes i que ens quedin perfectes. Després, quan les traiem, que veureu que es poden tallar amb cullera. De fet, no fa falta ni forquilla ni res, malgrat i ser una carn que és més ferma, perquè és una carn que treballa molt. Després també aconseguim que es quedi tot aquí tancat, és a dir, que es concentren molt més totes les aromes i els sabors que en una cosa que està oberta. També és veritat que no et perfuma tant la casa. I això també fa casa, fa llar. Aquí tinc un brou. Aquest brou sí que ja el tinc fet. Brou de porc. Llorer. Que és l'aroma que he notat que li falta. Que, a més, això fa també de guisat tradicional. Quan tu poses allà un guisat i t'hi ve la trosset de folleta de llorer que ha treballat, saps? Dius, això ha tingut xup-xup. El brou. Tancarem l'olla i esperarem a que bulli. Poso al màxim. I així que bulli, el baixaré al mínim per estalviar temps i energia. Ja hi tenim l'olla, però no necessita que vagi bullint molt fort, sinó que al mínim ja continua amb la pressió i la temperatura que volem. Així que, veus, ja comença a sortir una mica de fumet, però la que comença, comptarem 30 minuts. Una vegada passat aquests 30 minuts, hem de dedicar-hi un temps en el repòs, com a mínim 6 hores. Necessitem que s'expressi, necessitem que deixi anar tota la gelatina, tot el sabor i, sobretot, necessitem que això acabi sent la seva pròpia salsa. Per tant, ha d'infusionar aquesta estona. Això és molt important, és un pas que no ens el podem passar. És aquella dedicació que hi hem de tenir a un plat que és tradicional i que ja ens estalviem un bon tros amb aquesta cocció. Mireu, aquí tinc les galtes, que les he regenerat una mica, perquè si ara, després de les 6 hores de repòs, estiguessin fredes del tot, començaríem, dins de la galta ens trobaríem que és fred i no ens interessa massa. Aquí tenim el suc que he colat i que estic reduint. Ens interessa que en redueixi fins a agafar una textura una mica com de mel, aquella molt líquida,
perquè ho acabarem, bueno, ho acabarem espacint d'una altra manera. I mira, Rossinyols, fem temporada, una mica el bolet que trobeu en aquell moment. Per això també hem posat en el brou una mica de xampinyó. Això ja ens en fa agafar aquest aroma de bolet. Poso un rajolinet d'oli. I el saltem. Agafo el morter, vaig a fer picada mentre això va fent i farem una picada que, en comptes de fer-la amb fruita seca, ho farem amb llavors. Ho fem aquí, amb pinyons. Molts pinyons. Punta de sal, pebre i safrà. El pinyó, molt important, l'hem torrat. Això ens ajuda a que deixi anar els seus olis i ens en dona un sabor una mica més potent. Sempre que torrem alguna cosa, el sabor és més potent. Afegiré el julivert i el safrà. La xocolata li posaré després, que es desfà, llavors fem una picada catalana. Bàsica. Bàsica, però amb pinyon. Vinga, tu cap dins. Safrà. I ara aquí... ja tinc la picada feta. Barrejo bé. Però aquí encara, eh? S'ha d'esperar. L'únic és que us la volia ensenyar, com ens havia quedat. Mira això. Fa una olor de bolet, aquest rossinyol. Escurem bé. Mira, mira com cau. Com es va col·locant aquí al damunt. Xocolata. Acidesa, color i aquest contrapunt més dolç. Deixem que treballi 5 minuts i ja podrem emplatar. És que no sé ni què dir, perquè és que... clar, què penso? Vols dir que no val la pena dedicar-hi una mica? Per una cosa així? Fixa't. Bolets, aquesta galta, aquest xup-xup, la picada... mira. Ai. Mira.
Aviam si passem el repte. Mira això. Es talla amb cullera. I també m'ho menjaré amb cullera. Puc. Brutal.